Em dic Tomàs, tinc 18 anys i sóc de Geòrgia. Ja fa quasi 6 anys que estic a Catalunya i visc a Olot. És la comarca dels Volcans. És una comarca prepirinenca situada al nord-est de Catalunya, que limita amb les comarques del Ripollès, Osona, la Selva, el Gironès, el Pla de l'Estany, l'Alt Empordà i el Vallespí. La comarca es pot dividir en l'Alta Garrotxa i la Baixa Garrotxa. L'Alta Garrotxa és un paisatge abrupte, d'estretes i profundes valls rodejades de parets de roca. En canvi, la Baixa Garrotxa és suau i humida i les valls són planes per efecte de l'activitat volcànica. Abans de començar el dia m'agrada anar a passejar i no hi ha res més bonic que el paisatge verd que tenim aquí a Olot. I clar, aquí a Olot ja fa quasi 6 anys que estem aquí i vàrem marxar del meu país per la feina dels meus pares, que no hi havia gaire feina allà. I clar, vàrem estar primer a França. Vam muntar una mica quasi per tota Europa i vam decidir venir aquí perquè era un país lliure, tranquil i que no et donava problemes en viure-hi. I clar, vam escollir també Garrotxa perquè era una comarca molt tranquil·la, amb molta naturalesa i amb la gent molt oberta. I vam decidir escollir Olot, el capital de la comarca. No hi havia res millor que, com que volíem la comarca de la Garrotxa, doncs hem agafat el capital. Que l'Olot no és tan gran ni és petit, hi ha de tot. Vàrem venir aquí amb els meus pares, la meva mare, el meu pare i 2 germanes, que són més grans que jo, i ens vàrem decidir quedar-nos aquí amb el bon terra que és, la Garrotxa. I en fi, la meva mare va trobar feina i ens vam adaptar bé amb la situació, vam anar molt bé amb els estudis, jo com les meves germanes, i ens vam voler quedar aquí. Tots una mica estem en el món de llengües, perquè de tant que hem viatjat ens ha agradat més les llengües. Per exemple, jo vull ser un empresari, però empresari internacional. No vull estar tancat en un despatx fent feina administratiu, perquè és el que estic fent ara, però ja m'agradaria arribar a un punt més gros del que soc. Visitem la nostra família a Geòrgia tant que podem. Vull dir que si tenim temps tota la família ho anem, perquè el que és temps, si estem junts no tenim gaire, perquè una estudia a Barcelona, l'altra a Alemanya, jo estic estudiant, els meus treballs treballen, el que és temps no tenim gaire. Clar, si ens reunim en Nadal o així sí que anem. Jo vaig començar a estudiar administratiu i el curs administratiu era de 2 anys i en aquests 2 anys hi havia 350 hores de pràctiques i l'escola m'ha escollit per venir aquí a la Cambra de la Propietat. I faig la feina administrativa del que vaig estudiar i encara segueixo aquí perquè després d'haver acabat les pràctiques m'han agafat. Després d'haver fet 350 hores m'han agafat. M'agradaria ser algú molt important. Clar, ser algú important has de tenir molts estudis i seguir anar estudiant fins a arribar a un punt que siguis el que tu vols, perquè si pares ara i comences a treballar una mica del que vols, no crec que arribis a gaire lluny.
és millor, si tens temps i tens oportunitats, continuar estudiant i saber més coses. Vaig arribar aquí amb 12 anys i vaig entrar primer d'ESO. Vaig fer tot l'ESO. Bueno, l'adaptació de l'ESO va ser una mica molt dur perquè no parlava el català ni el castellà i vaig haver d'aprendre a parlar en francès. Com que sabia parlar francès, doncs parlava amb els profes en francès. Els profes m'anaven acostumant a parlar en català. I després d'un any el meu profe em va dir prou. Em va dir ja no parlem en francès, sinó en català. Després d'allò vaig començar a parlar en català i vaig assumir bé l'idioma. Però el que era l'adaptació amb els companys i tot això va ser una mica difícil, perquè sent d'un altre país hi havia gent que no t'acceptava com eres i havies de ser apartat de l'altra gent perquè volies que sigués com ells, parles com ells, vestes com ells, perquè aquí quan vam venir no teníem res de res. La primera vegada que vaig tenir contacte amb els pares d'en Tomàs, ara fa uns 6 anys més o menys, quan varen entrar aquí a l'oficina, i va entrar només el pare, era un senyor que venia de Geòrgia i ens venia a buscar pis. Em va demanar, com va poder, perquè no parlava absolutament res de castellà, que necessitava un pis per ell i la seva família que acabaven d'aterrar aquí a Olot, no? Aleshores jo li vaig demanar, com fem sempre amb la gent que ens busca pis, que ens portés tota la documentació necessària, DNIs, nòmines, per poder-li buscar un pis. Però ell em va dir que no tenia absolutament res, que no tenien papers, que acabaven d'arribar. Jo li vaig dir que no podia ser, que nosaltres necessitàvem una documentació. Si això era un dilluns, doncs devia tornar el dimarts, va tornar el dimecres, sisplau, que necessito pis. I al final, el quart dia vàrem parlar amb totes les companyes, és que el veia tan bona persona i vam dir, va, ho provarem, però no a nivell de cambra. Vam trucar a una propietària, que sabem que és una propietària molt generosa, i li vam explicar la situació. I ara, fa cosa d'un mes o un mes i mig o 2, no recordo exactament, la meva companya, l'encarregada d'aquesta oficina, em va dir que vindria un noi becari aquí a treballar amb nosaltres, i em va dir, estaràs molt contenta, diu, perquè el coneixes perfectament. Amb ells els conec força, sé que estan superintegrats, en Tomàs parla perfectament el català, està ben integrat aquí a la nostra oficina, està integrat molt aquí a Olot. Sé que han estudiat, les dues germanes han treballat i han estudiat moltíssim i sé que estan molt bé aquí a Olot i que estan molt integrats. A en Tomàs aquí li fem fer una miqueta de tot, des d'atendre el telèfon, atendre la gent, ens va fent càrrecs, fa trucades per telèfon, reclamant impagaments o fent canvis de compte amb subministres, és a dir, que fa de tot, Sí, la veritat és que sí, cosa que li donem, cosa que fa, I molt bé, perfecte, sí. Després d'haver acabat l'ESO, els meus somnis era ser un empresari, perquè quan era petit el que feia era muntar un despatx petit amb els papers i vaig decidir ser un empresari, vaig dir, seguiria el camí aquest. I vaig començar a estudiar administratiu i em va agradant i tenia moltes ganes de fer pràctiques i el segon any, que és aquest, quan va arribar em va fer molta il·lusió entrar en una empresa i vaig tenir sort d'entrar aquí. I després d'haver acabat les pràctiques em van dir si volia treballar a l'estiu i vaig dir que sí. És un dels somnis, no? A part de fer pràctiques, treballar. I res, estic aquí molt content amb els meus companys, que sempre ens diverteixen, que som 4 dones, estic molt mimat, la veritat, i estic superbé. Olot és un lloc molt tranquil, la gent és molt obert i t'accepten com ets, vull dir, són gent molt, molt amable i tot el que vulguis. I els meus amics els he conegut fora de l'escola. La majoria dels meus amics són més grans que jo perquè els de la meva edat no ens entenem gaire.
Avui prepararem un empedrat de fesols, ja que ve l'estiu. Tenim el bacallà, els fesols, l'olivada, la marmelada de tomàquet, sal, pebre, la ceba tendra ja tallada i una miqueta d'oli. Començarem per esqueixar el bacallà, a trossos petits, tampoc han de ser molt grans. Començarem pels fesols. Una bona quantitat. Seguidament el bacallà. Acabarem de tallar una mica, que quedi ben barrejat. Tinguem això, una punteta de sal, una punteta de pebre. Ara continuem amb la ceba, ja tallada, ben petitona, tampoc s'ha de notar molt, just per donar gust. Una mica d'oli. I ara hi posarem una punteta d'olivada i una punteta de marmelada, just per donar-li una mica de gust, perquè després acabarem de decorar el plat amb les dues coses. Ja tenim la barreja feta i ara només faltarà emplatar el nostre plat. Sense apretar-ho gaire, que si no després agafa una forma molt rodona i lletja, pel meu gust. I aquí teniu l'empedrat de fesols, amb bacallà, marmelada de tomàquet i olivada. Espero que us agradi. Quan vaig venir aquí em va agradar la gastronomia perquè era diferent que els altres països i del que havia provat des del meu país fins als països que he viatjat. I clar, quan hem vingut aquí, la meva mare va començar a treballar en un restaurant. Clar, sent de cuinera, amb els nous plats que ho sabia, doncs a casa, fins ara hem cuinat plats típics d'aquí. Però també la meva mare el que fa és barrejar menjars de tots els països que vam estar, cuina. Però la majoria de coses que fa és d'aquí, perquè se li resulta més fàcil cuinar menjar d'aquí que no del meu país, perquè es necessita més temps que no els d'aquí. Però en els dies festius sí que cuina menjars d'allà. Per primer cop que vaig venir aquí vaig provar patates d'olot, que em van agradar, i després també menjo altres coses, però el que més m'ha agradat és patates d'olot. Les meves aficions una mica són anar amb bici, estar amb els amics, escoltar música, la moda, i també el que més m'agrada és viatjar molt, conèixer noves cultures. I una altra de les meves aficions és caminar per l'Ot, o perquè sigui per la Fageda o per camins verds. Quina tranquil·litat. Després de dinar sempre vinc aquí mitja horeta o així per relaxar-me i desconnectar-me una mica, perquè la Fageda és un dels llocs més bonics i més tranquils de la Garrotxa, i que està format per una llengua d'una lava que és molt preciós. Amb la naturalesa, amb els arbres, l'aire, tot ben pur.
si no hagués vingut aquí, a l'Europa, jo crec que la meva vida seria tot diferent, perquè les oportunitats que hi ha allà, que hi ha aquí, són molt diferents, perquè al meu país no tindré tantes oportunitats els que estic tenint aquí ara mateix, al nivell d'estudis i a nivell de llibertats. A nivell d'estudis, allà, si tens diners, pots estudiar. La gent que no té diners no pot estudiar, saps? I clar, a més, el treball, allà has de tenir gent que coneguis perquè treballis en un lloc que vulguis, perquè si no tens gent no podràs treballar el que tu vols. I has de fer per aconseguir diners. Estic aquí per aconseguir noves futurs, noves idees i per millorar la meva vida. Perquè a Geòrgia, si hagués quedat allà, no seria el mateix el que estic fent aquí. Jo, el meu futur, veig més aquí, però també voldria crear alguna cosa per millorar el meu país i la vida que estan fent ara. Com he dit abans, vull arribar a ser una persona molt important per canviar totes aquestes coses que estic veient. En tota Europa que he viatjat, he vist moltes coses que voldria millorar amb el que està passant a Geòrgia. Estic aprenent nous coneixements per desenvolupar-ho en el futur.